Nosaltres som la banda de la Vila Roquetense i Lizà. Què tal? Bé. Sí, nosaltres també. I la banda que val. El riu, el que val. Bé. Fins ara hem fet unes improvisacions amb un llenguatge d'impro que hem estat treballant des de fa molt de temps, concretament des d'ahir. D'acord? La veritat que ha sigut un gustasso treballar amb aquests grans músics. Un aplaudiment, sisplau. I ara, en Denís, director de la banda, ens dirigirà un pas doble que es diu La Suda, dedicada al castell de la Suda, i que creiem que el mestre compositor d'aquesta peça avui és entre nosaltres, no en esperit, sinó en cos i en esperit. Senyor Bonilla, un aplaudiment pel senyor Bonilla. Així doncs, sense més dilació, us oferim la nostra versió de La Suda. Endavant, Denís. Thank you.
afegeixo del correu electrònic la banda municipal, no, la banda de la Lliga Roquetense, perdó, us interpretarà Lo Carrilet de la Cava, una jota que espero que us agradi. Endavant.